Hola, jo em dic Jordi, soc infermer especialista en salut mental i porto diversos anys sent tutor de residents d'infermeria. M'agradaria explicar-vos les dues principals raons per les que escollir l'IAS per realitzar la vostra residència. En primer lloc, per al propi centre formatiu. La xarxa de salut mental de l'IAS utilitza un model basat en l'atenció comunitària que és referent a nivell europeu. A més, està servint de guia a molts altres territoris de Catalunya per desenvolupar les seves xarxes assistencials de salut mental. Un dels pilars fonamentals d'aquest model és el treball en equip. Veureu quan passeu per els diferents dispositius que disposa l'IAS a nivell ambulatori i hospitalaris, on el treball en equip és bàsic, necessari i fonamental per atendre els nostres pacients. De fet, la docència pròpia que es realitza aquí a l'IAS és multiprofessional, de manera que professionals de diferents àmbits participen i realitzen aquesta docència. En segon lloc, per al propi entorn. Girona és una ciutat acollidora, amb una gastronomia molt variada i on el mar i la muntanya estan a menys d'una hora de cotxe. Per tant, tots aquests anys que esteu realitzant la vostra residència, a part de treballar, estudiar i llegir molt, també tindreu molt de temps per relaxar-vos i disfrutar.